que volem és anunciar-vos que a partir del proper dia 1 de gener el transport públic urbà de la ciutat d'Ontinyent passarà a ser totalment gratuït. Es tracta d'una mesura que és una mesura pionera en el conjunt de l'estat espanyol, una mesura que sols algunes ciutats han dut a terme i que el que pensem és que va permetre, sobretot, llançar un missatge molt clar i molt rotund per tal d'afavorir la mobilitat sostenible. Nosaltres som conscients de que estem en una realitat, ho hem dit moltes vegades en els últims dies, en les últimes setmanes, en una realitat que és la realitat de la lluita contra el canvi climàtic. I per tant pensem que, tot i que des de l'àmbit local la lluita contra el canvi climàtic és insuficient i que per tant necessitem de la implicació de les administracions superiors, sí que com a mínim hem de fer el possible per ficar el nostre granet d'arena. Cal dir també que promoure la utilització del transport públic en lloc de vehicles privats, pues, afavorir la reducció de les emissions contaminants. Segons els estudis del PEMUS, del Pla de Mobilitat Sostenible, pues, podríem aconseguir una reducció de 300 tones anuals de CO2, un dels factors responsables de l'efecte hivernacle, i prop de 800 kg anuals d'òxid de nitrogen relacionat amb la formació de l'ozó troposfèric. En els últims dies hem estat escoltant aquestes coses, per tant, el que fa l'Ajuntament és prendre les mesures que estan en les seues mans per col·laborar a reduir aquest tipus d'emissions. La novetat més gran serà la línia 2, i que la línia 2, jo dic que el que es proposa és que passi des de que unisca la línia 1 i que passi des de l'institut, el poliesportiu, que el nou hospital, quan es construïsca, també tinga a parar, jo que puja a l'estació, que puja al cementeri, i així també al mateix moment que arribi fins als centres comercials, com és la rotonda del camp de futbol, on tenim una agrupació de centres comercials de menjar i això perquè la gent pugui arribar tranquil·lament, i un poc més allà a la rotonda de l'avinguda del tèxtil, però del Pla, i perquè també pugui arribar allí a comprar. A més, nosaltres perseguim un doble objectiu. Pensem que en la medida en què el transport públic funcione, anem a reduir la quantitat de cotxes que circulen diàriament, amb la qual cosa anem a reduir també no sols la contaminació, sinó també totes les molèsties que genera el tràfic a la ciutat. I, per altra banda, el que volem és que un poc tractar de trencar aquesta bretxa que d'alguna manera existeix avui, sobretot en el que refereix al tipus d'usuari. L'usuari actual del servei d'autobús és un usuari de persones sobretot majors, i el que pretenem és que tot el món pugui fer ús d'aquest servei.